I una qüestió que té a veure amb la penya esportiva. El Poblense ha presentat una denúncia contra la Federació Espanyola i ha acudit a la justícia ordinària per reclamar la plaça de segona B, que l'òrgan federatiu va donar finalment a l'equip eivissenc. El club, encara presidit per Miquel Bolondró, ha demanat que, com a mesura cautelar, la penya deixi de competir de manera imminent a la segona B. Des de la Federació Balear, el president Miquel Bestart no comparteix la decisió del Poblés, però acatarà el que digui la justícia ordinària. Bueno, anar a la justícia ordinària és una cosa que a nosaltres no m'agrada, primer de tot. Accepto perfectament que prenguin aquesta decisió i passi el que passi, doncs acataré el que m'ho diguin. Però que jo crec que, bueno, que desig jo, que l'esport és molt important, que no el polititzem, que no anem fora de les lleis esportives. Què pot passar? No ho sé, ni tampoc hi puc entrar. Jo estic satisfet, sobretot del treball que fan els jutges de competició d'aquí, perquè de 7 impugnacions que hi ha hagut, totes els han donat favorables.